Andorra hi ha 346 plantes catalogades en perill d'amenaça. Avui aquest programa el dedicarem a una planta molt especial però que es troba només al pic del Casamanyà, on hi anirem d'excursió. Avui a Estat Natural us descobrirem la campaneta andorrana, que es troba al món pràcticament només aquí a Andorra. Andorra és un país al mig dels Pirineus i les seves característiques naturals són sovint comunes a altres indrets de la serralada pirinenca. Però hi ha una espècie de planta que es troba només al Principat a més de 2.000 metres d'alçada, al cim del Casamanyà. Ben equipats, començarem l'ascensió amb l'equip d'investigadors del CENMA, que treballen en l'estudi de la campaneta andorrana que esperem trobar després d'unes hores de bones vistes i al contacte directe amb la natura. Aquesta espècie no es troba a simple vista pel Casamanyà, però després d'una estona ens arriba el premi. Aquí la tenim, amagada entre les roques calcàries. Hi ha encara poca informació d'aquesta espècie, però es calcula que pot ocupar una superfície màxima de 3 km quadrats. No se sap del cert quants anys fa que la campaneta andorrana es va separar del seu parent més proper, la campànula jaubertiana. Alguns dels processos que fan que una espècie esdevingui una altra són, per exemple, l'especialització per als insectes polinitzadors o la separació geogràfica entre la població d'Andorra i les altres del Pirineu. El CENMA està fent un estudi demogràfic mitjançant censos. Quan es puja fins aquí, els investigadors aprofiten al màxim per estudiar aquesta flor, perquè a l'estiu és l'única època de l'any que es pot fer. Durant el treball de camp s'agafen mostres tant de la campaneta com dels insectes polinitzadors. La lupa ens donarà una visió àmplia de la campaneta que servirà per anotar amb més detall totes les seves característiques. L'estudi d'aquesta espècie ajudarà també a definir millor quin és el seu estatus dins la botànica pirinenca i, el més important, garantir la seva conservació. Sempre s'ha dit que les coses difícils d'aconseguir són les que més ens gratifiquen. Pujar fins aquí al Casamanyà per veure la campaneta andorrana ha estat una d'elles, però aquest cim és molt gran i el que ens interessa és preservar aquesta espècie i, per tant, no us direm allò concret on l'hem trobat perquè continuï sent un secret.